Segur que si preguntem quin és el sabor que associem amb el Nadal, la resposta seria unànim, el torró. Ara este dolç que sap a Nadal també es pot veure en una cervesa. Es presenta Amstel Turrón, una sorprenent combinació amb què la marca valenciana de cervesa ret un homenatge a un dels productes més coneguts a nivell internacional, el torró de Xixona. Jo crec que hem de provar-la, perquè crec que ens sorprendrà a tots. I també Estamos hablando de dos productos, uno fabricado aquí en Valencia y el otro típico de la comunidad como son los turrones. Y en este caso creo que estamos compaginando además en estas épocas algo que creo que a todos nos gusta, que es ese turrón. Es tracta d'una edició limitada de 150.000 unitats. Una creació on es combina el segell característic d'Anstel original amb el sabor dolç del torró amb mel, el que li confereix un toc diferencial i molt nadalenc. Vamos a unir a esa fusión entre el... Todo lo que sabe y los productos del de, de maestro turronero con el maestro cervecero, que no hay que olvidar que es nacido aquí al lado, en el barrio del Cabañal, y es el que ha creado la receta de Amstel original, que es la que se está... vendiendo hoy en día en toda España, con lo cual es un honor y un orgullo para nosotros. La unió perfecta entre el bon fer dels mestres cervesers valencians d'Amstel amb els mestres torroners de Xixona. Tot un regal per al paladar que es mereix un brindis en estos Nadals.